Europa. Quan parlem d'aquesta idea, la idea d'Europa, normalment ho fem per contextualitzar uns fenòmens determinats. Però, què és Europa? Sabem que és un continent, encara que en aquest cas la paraula continent va més enllà de la definició de territori. Estem parlant també de la construcció d'un marc històric, social, polític i econòmic. La idea d'Europa, doncs, està formada per una multitud de continguts que cal analitzar amb deteniment per arribar a entendre'ls i poder fer així una valoració del conjunt de les respostes. En aquest viatge documental, creuem Europa, descobrint algunes de les realitats de les ciutats de París, Berlín i Varsòvia i replantejant-nos València, la ciutat de la qual partim. Conscients, no obstant, de que ens deixem moltes Europes fora del camí. Però la veritat paga la pena.